Hola, benvinguts. Aquí tenim un vídeo de tècnica de pujada d'esgrau. Com veieu en aquest primer clip, el que fem és amplar, estirar la roda del davant, superant la corda. I ara, tot seguit, el que fem és només la roda del darrere. Tornem a veure, repetit en càmera lenta, estirant el cos endavant, talons amunt per estirar la roda. Una mica més difícil, ja unim els dos moviments, estirem de davant i de darrere, amb el cos al cos de bascular. Després ho fem amb velocitat. També ho podem fer amb les dues rodes alhora. Després ja passem a l'obstacle amb una facilitat, amb una petita ajuda primer, basculant el cos enrere per aixecar el davant i després endavant per aixecar el darrere. Després ja sense l'ajuda, el mateix. Estirem endavant i de darrere sense que piqui. Podem marcar dues cordes al terra i així veiem clarament, primer el cos baixa entre les cordes i a la segona corda ja saltem, és quan estirem tant davant com de darrere. Per últim, un esgrau una mica més gran, també el fem amb ajuda, tenim encara la marca d'on ha de bascular el cos a baix i amunt per estirar la roda i després finalment, sense ajuda, i aquest últim.